Bon vespre, avui ha estat en general un dia tranquil, encara que darrera hora ha plovisquejat una mica a diversos punts de Mallorca, res, coses molt puntuals. Aquestes pròximes 24 hores no tindran gaire canvis, continuarem amb un dia bastant tranquil, demà dissabte, però en vista i diumenge ja fa una sèrie de dies que anunciem canvis un poc més destacables, un poc més importants. Pensam que els canvis més destacables vendrien a partir de dilluns, però de tota manera diumenge ja serà un dia diferent. Tindrem més núvols en general i a partir del cap vespre precipitacions. A Eivissa i Formentera, bàsicament, i ja entrada la nit, sobretot de diumenge a dilluns, podria ploure tant a Mallorca com també a Menorca. Ara avançarem la previsió. Començarem amb fotografies, repassant les imatges que ens heu fet arribar avui, el correu electrònic amb aquests cúmuls, però amb un dia bàsicament radiant en el cas de Menorca. Boires a primera hora, sobretot a les valls, a les fondalades, amb aire fred, no ha arribat a gelar, però sí que se veuen aquestes boires molt locals, localitzades a l'interior de la Serra de Tramuntana. I núvols que n'hi ha hagut a Redals, a Santa Eugènia, per exemple, hi havia aquests avui de matí, també aquests cúmuls, núvols alts, en el cas de Santa Maria, un cel pràcticament net cap al nord de Mallorca. Situació marítima tranquil·la, però contrasten aquelles imatges del cel ben net amb aquests cúmuls, podríem dir que potents, que creixien cap a la Mala Formentera, també darrera hora, cap a Eivissa, dalt d'Ila, o aquesta altra imatge també des de Formentera, aquí no tan generosos aquests núvols, però sí que eren de desenvolupament vertical. Ja moment de la posta de sol, en el cas de Mallorca, cap al Ponent i cap a la Badia de Palma, des de Sant Verí i també des de Porto Cristo, amb aquests núvols que agafaven un pot de cos i plovisquejava un poc a la costa de Llevant. També hem de repassar les temperatures, que avui han pujat un poc respecte a les màximes i les mínimes que teníem ahir. A Lluc, per exemple, un grau, però no ha arribat a gelar. I a Escorca, recordem que tenien 0 graus. Avui a la mateixa estació n'han tingut 3 o 4 més. A Palma, per exemple, 6 graus, ahir en tenien 3 màximes que ja s'han enfilat per damunt de 15 graus pràcticament a tot el territori. Qualque valor en torn de 18 i valors de 19. Això passava en el Llevant i també cap en el migjorn de Mallorca. De fet, demà, pensant que encara podrien pujar un poc més les temperatures, però en vista diumenge no tindrem gaire variació. Sí que podrien davallar les mínimes i, de fet, aquesta pròxima nit hi podria haver qualque gelada. Recordeu que ahir vos mostràvem imatges d'un tornado. També hi va haver imatges com aquestes altres perquè el tornado, que venia amb una massa de núvols bastant important en el sector de Huelva, també va deixar precipitacions destacables. En qualque moment varen acumular-se quantitats destacables de precipitació. I avui era un dia també de recompte dels desperfectes que va generar aquell tornado. Hi havia molt de desperfectes en el sector, sobretot de l'agricultura. S'havia perdut bastanta de la collita de fresa en aquest sector de Huelva, bastant hivernacles, han patit les conseqüències. I tornarà a ploure en aquest sector. De fet, la pertorbació cap al sud de la península Ibèrica, punts d'Andalusia, bàsicament, però també cap a l'interior, se mostrarà bastant efectiva en vista en el cap de setmana. Aquí li costarà arribar, i de fet, pensant que quan arribi ja arribarà bastant desfet. Avui hi havia núvols en el sud de la península Ibèrica, sud de Portugal, també Andalusia, i aquí treuen el nas els més destacables, que són els que duran el canvi en vista en aquestes pròximes 48 hores. De moment, aquí a les illes, cel més aviat net de núvols que en les restes d'aquestes nuvolades que deixaven res, 4 plugims avui cap vespre a punts del Llevant de Mallorca. L'anticicló bascula, té ganes de bascular i fer-se una mica cap en el nord i cap en el centre del continent europeu. Fins ara bloquejava el pas de les pertorbacions. De fet, encara ho fa, perquè aquestes pertorbacions no arribaran a entrar cap a l'interior del continent europeu, però sí que, en vista diumenge, una d'elles entrarà cap a l'interior de la península Ibèrica i, de fet, se desfarà entorn de la Mediterrània en vista dilluns i dimarts. El més interessant d'aquesta àrea de baixes pressions és que impulsarà un passadís bastant marcat de vent allevantat, per tant, bastant humit, i arribarà aquí a les illes sense ser una pertorbació especialment activa, però sí que mos deixarà un canvi de temps. Per tant, aquestes pròximes 24 hores seran les darreres 24 hores d'un ambient tranquil. Demà dissabte, en sol, núvols cap a Menorca, però sense precipitació, i vent que començarà a girar llevant, però encara serà un llevant fluixet. Sí que se reforçarà en la segona meitat del cap de setmana. Les mínimes baixen aquesta pròxima nit, sobretot a l'interior de Mallorca i a la Serra de Tramuntana. Farà més fresqueta que nit passada, i podria tornar a qualque gelada, però serien coses molt puntuals. I demà cap vespre,
A darrera hora, cap en el nord de Mallorca, hi podria haver qualque brusca, però serien també coses molt puntuals. Sol i núvols a la resta, boires, com hi havia avui de matí, massa tornaran a repetir. Qualcuna també cap a l'interior d'Eivissa, aquí també van a la baixa les temperatures mínimes per davall de 10 graus, sobretot a l'interior d'Eivissa, refrescarà bastant l'ambient. Sol i núvols aquí, no esperam precipitacions. En vista de diumenge, sí que canvia el temps, se reforça notablement el vent de llevant i podria arribar qualque cop superior en els 40, puntualment fregar els 50 km per hora, sobretot a la costa de llevant d'Eivissa, també cap a Formentera. Malgrat se reforci el vent i tinguem un ambient gris, les temperatures no pugen. Escassa possibilitat de precipitació, però a partir de migdia sí que podria ploure, o ja entrada, podríem dir que la nit de diumenge a dilluns, però la possibilitat de precipitació existeix. Igualment a Mallorca, un progressiu increment dels núvols. Al matí veurem bastantes clarianes, però a partir de migdia, possibilitat de qualque precipitació que seria més destacable a partir de la nit. Temperatures sense canvis o valors més alts, encara que tinguem aquest ambient més tapat. Igualment cap a Menorca, pugen les temperatures, tenen tendència a pujar de manera lleugera, amb un vent de llevant que se reforçarà també, i aquí no es farà precipitació en cas que arribi a fer qualque cosa diumenge, pensant que ja seria entrar a la nit de dilluns. A la mà canvia, avui tenien ponent, demà tindran llevant, però no serà gaire destacable encara, no és un llevant intens, com sí que esperam diumenge. Demà força 2 a 3, però a partir de diumenge, cops de força 4 i cops de força 5 en situació marítima alterada. Demà encara no. La setmana que ve començarà moguda, en vista de dilluns i a dimarts, sobretot, sense canvis en les temperatures, vent de llevant, no farà fred, i ambient bastant gris, temperatures mínimes que tenen tendència a pujar, però les màximes no tenen tendència a moure-se gaire. Situació marítima alterada, en vista de dilluns, també en vista de dimarts, amb aquest vent de llevant que serà destacable i bufarà de manera bastant sostinguda. Dilluns, precipitacions, sí, però no esperant grans plogudes. Sí que serà un dia gris, amb plogudes que aniran fent, però grans precipitacions intenses no ens esperen, però sí que serà un dia de ploure. Igualment a dimarts, però a partir de dimarts cap vespre ja s'obriran moltes clarianes i a partir de dimecres arriba l'anticicló. Per tant, queden enrere les precipitacions i donaran pas a una setmana que sembla que serà tranquil·la si aquest anticicló ho permet i finalment els mapes no canvien. Avui, per cert, avui cap vespre, ha passat l'Estació Espacial Internacional per damunt del cel de les Illes. L'Estació Espacial Internacional, demà vos no mostrarem imatges d'aquest trànsit que ha tingut per damunt les Illes, però avui, ja que aprofitam aquesta vinentesa, vos mostrarem imatges del mes d'octubre passat, que hi va una sèrie d'aurores i des de l'Estació Espacial Internacional les gravaren i d'aquesta manera les vos mostrarem i acabam avui l'Espai del Temps. Que vagi bé, bon cap de setmana.